ràpid, Aleix. Sí, Marxem cap als ODS. Efectivament, que ens cau al damunt el temps, és hora de passar als ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que cada dimarts i dijous us portem des de Carrer Major. Avui parlarem del FES, el Festival d'Educació per a la Sostenibilitat, que organitza el Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí el 28 d'octubre. Ho podem incloure dintre l'ODC número 4, dedicat a l'educació de qualitat, i també el número 11, dedicat a les comunitats sostenibles. Per parlar-ne tenim amb nosaltres a l'Albert Carreras, responsable de l'Acció Cultural del Museu. Molt bona tarda, senyor Carreras, i moltes gràcies per venir a Carrer Major. Hola, bona tarda. Bé, primer de tot, com va sorgir aquesta iniciativa ara farà ja 5 edicions i com s'ha anat consolidant al territori? Bé, sí, doncs el FES, com heu dit, és el Festival d'Educació per a la Sostenibilitat del Museu de la Vida Rural, de la Fundació Carulla, i va sorgir també per una necessitat d'un moment de canvi del museu, del seu pla estratègic, d'una nova reorientació del museu, de focalització cap a la sostenibilitat, doncs de posar en valor, diguem, tot el conjunt d'elements que té el museu en el marc de l'educació cultural, per la sostenibilitat que en diem nosaltres, no? O sigui, com podem treballar des d'una òptica educativa per tota una sèrie d'objectius al voltant de la sostenibilitat, que normalment solen caure cap al costat més tecnològic o més científic i menys per la cultural o per la part artística. A vegades es peca una mica, no?, de pensar una idea molt concreta de sostenibilitat, però realment té moltes vessants i la sostenibilitat va molt més enllà, no?, de l'educació que es fa a nens i adolescents. Tothom té deures en aquest aspecte. Sí, el FES realment és, en diem, un festival d'educació, però no és pas només un festival dedicat a docents, sí que té una part professional, que és la que es fa el divendres, i una part molt més lúdica i festiva inclús, no?, perquè ha de ser un festival, que per això li vam dir festival, que és la part que es fa el dissabte, que està destinada al públic familiar i d'ampli espectre. O sigui, l'educació entesa no només a nens, infants o adolescents que van amb una educació reglada, diguem així, sinó també educació que es pot fer a tots els nivells i a totes les edats, i fora dels entorns també que són específicament docents, com les escoles o els instituts, o podríem parlar dels espais de caus, de l'educació al lleure, de l'educació que es fa als museus, espais patrimonials, i això, evidentment, és un sector molt més ampli que l'educació estricta, diguem, obligatòria. Fa un moment ho ha avançat, que hi ha dos vessants, no?, del FES, una de professional i una altra més de familiar. En quin moment decideixen fer aquesta escissió, aquesta divisió, i quines diferències hi ha i quins són els objectius diferenciats? Sí. De fet, quan ho vam començar, la primera edició del festival ho barrejava tot, no? Ens interessava també aquesta òptica de veure què passa, no?, si agafem una part més de debat, de veure altres iniciatives que fan és proposar opcions educatives i culturals en entorns educatius, barrejar-ho amb l'espai més lúdic i festiu dedicat al que era el públic general, diguem-ho així, no? Va funcionar més o menys i al final vam veure que era més interessant i més productiu també fer una jornada professional, que és un divendres a la tarda, dedicat a docents, però també a docents, no estem parlant que és una cosa més per professors o professores, sinó que també és per gent que estava relacionada a entorns educatius, que potser no són l'escola estrictament, i que permetés una ponència inaugural, uns inspira, que en diem nosaltres, unes experiències de propostes culturals i educatives en relació a la sostenibilitat, i després també un espai més de treball col·lectiu, més a la segona part, que en diem els experimenta, que a través de propostes que combinen arts, combinen cultura, combinen espai expressiu, es pugui treballar també aquests temes, no? I això, diguem, és el que es fa el divendres, i el dissabte ja és festival, amb totes les de la llei, amb tallers, espectacles, concerts, un munt de coses. Exacte, hi ha de tot, no? Podríem dir potser que el cap de cartell és aquest concert dels Xiula o com... Sí, Xiula és un grup que evidentment crida l'atenció, és un cap de cartell, és una proposta musical, ens presenten un treball que es diu Xiula Hits, però Xiula és un grup que sempre ha estat molt compromès amb tota aquesta visió de treball d'impacte social sostenible, de treball amb la comunitat, i és un grup que, evidentment, ens encaixa moltíssim, no? Han preparat un espectacle matinal, cap a les 12:20 crec que està proposat, i que el que fa és, com que és a finals d'octubre, un bon lloc ja per estar a l'aire lliure en aquesta hora, proposar aquest projecte que tenen ells, que va una mica més enllà que la música en si, sinó que és tot un projecte social també.
i també hi haurà una exposició sobre les dones d'aigua. Què es pot esperar la gent que hi faci cap? Clar, un dels temes que estem treballant aquest any és el concepte de la dona en món rural, no entès dins aquesta visió de com era la dona en món rural, sinó de l'encaix actual inclús de la dona en món rural. Això ho hem fet a través d'una exposició temporal, o ho estem fent a través d'una exposició temporal que està comissariada per l'Anna Maria Endavert i que està marcant també tota la programació anual del museu. I això, evidentment, ha tingut impacte en la programació del festival. Una de les coses, a part de visitar l'exposició, que està evidentment oberta, és aquesta proposta que també obrim ara, que és un itinerari que es diu Dones d'Aigua, que s'estrenarà pel FES. És un itinerari autoguiat, això vol dir que qualsevol persona amb el dispositiu que té, perquè avui en dia tothom en té, pot fer una altra visita al museu. S'incorpora una altra manera de veure el museu que intenta pal·liar una sèrie de deficiències que hem detectat en un estudi previ que es va fer al mateix museu sobre com representàvem, com tractàvem la dona dins la nostra mateixa exposició. Vull dir, una cosa que primer ens vam preguntar, escolta, les deficiències que tenim nosaltres les hem d'anar eliminant, no? I es va fer tot aquest estudi, que va ser un estudi científic, a través de 3 investigadores, la Catalina Gallà, la Laia Saró i la Judit Ruiz, que encara l'estem a punt de publicar, però que ha sigut la base de tot aquest treball i que és un treball... Teníem molta feina, vam veure, i és un treball que no s'acabarà pas aquest any, sinó que el anirem allargant per anar, diguem, reconduint tota aquesta visió de la dona dins el món rural. Efectivament. Estarem pendents també per anar tancant ja com van les entrades i inscripcions que cal per participar, per formar part d'aquest festival. Doncs és això, el festival té una entrada de 5 euros, que és per tothom igual, menys dels menors de 3 anys que entren gratuïtament. Les inscripcions totes s'han de fer a través de la web del museu, que és museuvidarural.cat. Estan en vent d'inscripcions, ens falten ara uns dies per acabar de poder omplir, perquè tenim un aforament que hem de mirar de contemplar, però bé, hi ha les inscripcions als tallers, tenim el concert de xiula, tenim teatre, tenim una atracció que és una nòria que ens ve de França, que és una nòria ecològica i sostenible, també amb un projecte social molt bonic, i que es podrà pujar en aquesta nòria, que la tenim muntada a l'entrada del museu, i tot això està inclòs dins la mateixa entrada. Llavors, l'únic que s'ha de fer és adquirir aquesta entrada de 5 euros, que és una entrada, diguem, gairebé testimonial per tot el que es pot fer durant aquest dia, el dissabte. Doncs jo crec que amb aquesta carta de presentació ja crec que els nostres oients ja hauran marcat el calendari aquesta data, aquest 28 d'octubre. Moltíssimes gràcies, Albert Carreras, responsable de l'acció cultural del museu, per aquest temps i per explicar aquesta proposta tan interessant que sempre omple de color el nostre territori. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.